doncs, com puguin ser doncs, des de la seu electrònica, des del tauler electrònic, des de la carpeta del ciutadà, des de la carpeta del regidor, en què sí, posem a disposició doncs, una sèrie d'eines en què no som nosaltres qui anem a donar aquesta informació, sinó que la posem a disposició les 24 hores del dia perquè doncs, tant els ciutadans com els regidors puguin disposar d'aquesta informació. Val? Per tant, seria aquesta fase 3 de dir, escolta'm, hem treballat ja la gestió del canvi i passem al nou model de donar un valor afegit. Jo no sé si coneixeu doncs, una mica el portal model que fa servir l'OC, però doncs, és aquest model de... és aquest tipus d'estructura de disseny que parteixen de la mateixa presentació en quan hi ha un camp de cerca que hi pots posar qualsevol tipus de paraula i et busca doncs, tota la informació que tu tinguis publicada en relació de qualsevol ítems, des d'oferta, et pots ser en diferents mecanismes i hi ha una part de destacables que normalment coincideix amb el que es produeixen més visites, per tant, té una part d'intel·ligència en el sentit de valor el que està més consultat per posar-ho aquí. I després hi ha els diferents apartats. Els apartats, doncs, n'hi ha 5 apartats bàsics i aquests 5 apartats conformen fins a més d'uns 109 ítems diferents que hi ha alguns que l'Ajuntament de Sitges doncs, no li pertoca perquè la seva naturalesa d'entitat pública doncs, fa que hi ha alguns que no hagin de ser visibles. Però perquè us en feu un exemple, doncs, cada un d'aquests es desglosa doncs, en diferents apartats i subapartats que hi surt d'informació institucional, organització política retributiva i empleats públics. En què, per exemple, doncs, pots anar a l'organigrama de l'ENS, en què tu accedeixes a la part d'organigrama i ella et diu doncs, bueno, doncs, la informació d'aquest ímpet sempre ha presentat amb el mateix tipus de disseny, estructurat d'on és, i aquí l'apartat diu doncs, de què fa referència aquest ítem, d'on és la font, si és el web municipal, si és un organisme, on sigui, de la llei de transparència, de quin article surt i quin apartat, i després la informació dels indicadors. Hi ha uns indicadors que també serveixen per valorar quin és l'índex de transparència doncs, que tenen les entitats locals o bueno, les administracions públiques. Nosaltres fem servir aquests dos indicadors i a més et diu aquest indicador a quina correspondència té tant a MITA com a InfoParticipa. I fins i tot la classificació documental que hem de seguir doncs, el sistema arxivístic de Catalunya. Aquí baix doncs, hi ha un apartat doncs, comú d'indicadors de transparència per consultar si tenen dades obertes o les formes de contactar doncs, amb l'Ajuntament. Aquí us he comentat aquest i de l'organigrama de l'ENS aquí tindríem aquestes tres opcions. De que on és amb un enllaç concret d'algun altre web o que accedeixi a la web municipal que és on ara mateix per darrere d'aquest portal i tenim la informació disponible que és l'eina que ens permet que cada un dels departaments gestionin aquests continguts amb aquest rol d'editors i el rol de responsable que valida que es pugui publicar aquell contingut. Aquí en aquest cas doncs, és un exemple de que tenim doncs, dos documents associats. Un doncs, en aquest cas és el decret 161 del 2017 que aprova les mesures urgents de desenvolupament de l'estructura organitzativa de l'Ajuntament de Sitges, que això d'alguna forma denota també a nivell de l'Ajuntament cap on va doncs, l'estructura organitzativa i per l'altre fins i tot doncs, bueno, es penja un organigrama gràfic perquè veieu doncs, un exemple de quina és la informació i l'abast que posem al ciutadà per conèixer doncs, com ens organitzem i cada un dels departaments doncs, bueno, doncs, com està estructurat. Vale? És un model, és un exemple més. D'aquests exemples doncs, en tenim fins a 109, hi ha altres doncs, que per exemple doncs, no els tenim, però hi estem treballant. Per exemple, tenim en elaboració un codi de conducta dels càrrecs i de govern obert, en què aquí doncs, no tenim aquest codi, perquè s'està treballant, però com que disposem de la informació perquè la gent sàpiga en quina abast estem, doncs, dintre d'aquest ítem doncs, hi tenim penjat l'acord plenari que constitueix la comissió d'estudi per elaborar doncs aquest avantprojecte de codi ètic, de manera que la gent pot saber, escolta, doncs estem en aquesta situació, en què la gent sap que aquí en el seu dia es va designar doncs, una comissió d'estudi, qui són aquestes persones que integren aquesta comissió d'estudi i que saben que, doncs, que es va constituir el 27 de març i s'ha de treballar per acabar presentant una proposta del que és el codi ètic. Tenim altres casos, com a tall d'exemple, de que parla de, des de la relació de llocs de treball,
des de la plantilla d'empleats, doncs que aquí és un altre d'aquells camps que us comentàvem, que aquesta informació nosaltres per imperatiu legal ja l'hem de penjar i l'hem de publicar al butlletí oficial de la província de Barcelona. En aquest cas, doncs, ja tenim enllaçat doncs, tota la part de plantilla i pressupostos doncs, en aquesta pàgina que és de la Diputació. Per tant, no estem reinventant, sinó que ja estem publicant per una altra banda, ens estalviem fer la feina perquè ja l'estem publicant aquí i és informació doncs, que tens actualitzada. Tu vindries aquí i et descarregaries doncs, el PDF que t'explica doncs, tota la plantilla i en aquest cas el pressupost. Per tant, estem buscant doncs, aquest tipus de transparència utilitzant els recursos que ja tenim. No sé, altres exemples que tenim, doncs, bueno, informació del terme municipal o dades estadístiques. Doncs, dades estadístiques, doncs, tenim l'IDESCAT, que ja ens ofereix aquestes dades, doncs anem a buscar perquè el ciutadà doncs, pugui veure aquestes dades que doncs, estan contrastades i formen part d'altres webs i organismes oficials. Per tant, són tres tipus de continguts diferents. El que comentaven en qual hi hagi la web municipal, que s'ha d'haver-hi un treball manual, en què hi hagi que la pròpia AOC et dona aquests automatismes o que entre mig hi ha la possibilitat de posar enllaços a webs també oficials. Val? Aquest és el model doncs, que publiquem, que anem a treballar i que ens ha de permetre doncs, fer la gestió del canvi en quant a la transparència a l'Ajuntament de Sitges. Per tant, aquesta és l'estructura que seguirem i el que posarem a disposició doncs, dels ciutadans.